El meu nom és Mateu Tató, remensa del feu dels Montornès, per servir-vos. Aquesta sala. Encara recordo el dia que la vaig trepitjar per primera vegada. Jo era encara un marrec. Acompanyava el pare que, arrossegant-se genollons, implorava a l'amo i senyor que perdonés a l'oncle Nicolau i que li permetés poder tornar a casa, d'on havia fugit mesos abans. Aquell acte de rebel·lia, però, al pare li costà una forta picossada, 50 sous hagué de pagar de multa. I l'oncle fou brutalment apallissat. Tornar a casa amb tot el llom de l'esquena en carn viva, llaurat a fuetades. Encara se m'esborrona la pell només de pensar-ho. L'oncle, si se'n sortí d'aquella, fou gràcies als emplastres que li aplicava la vella Paula, l'àvia de la remeiera. Si no fos per ella, no ho hauria contat. El pare, però, el tenia per un cul de mal seu. Encara recordo com de bé ens ho passàvem els vespres, quan el feu tot era calma i quietud, allà, a la vora del foc, a la llum de la lluna, o d'una llar de foc, o d'una foguera, on ell m'explicava amb tota la paciència del món aquells somriures, aquells somriures que no tornaran. Ell, però, amb tota la força, m'ensenyà allò que mai ningú m'hagués ensenyat. Ell dibuixava amb un tros de pal al terra pals, rodones, gargots, lletres. Qui ho havia d'imaginar? Allò era el primer del meu estudi, dels meus estudis per saber llegir i escriure. Aquell home entusiasta, però, un dia es cansà. No va poder aguantar més. S'ofegava en aquell reducte de submissions i, finalment, fugir per no tornar més. Em va deixar, però, un regal que porto dintre meu, que ningú mai m'hagués pogut fer mai. Aquests 2 llibres que he llegit una i 100 vegades i que he tornat a llegir i que comparteixo amb la mainada del feu. Ell, embadalits, m'escolta amb boca badats. Va, vell Mateu, va, llegiu-nos un altre trosset del llibre dels somnis. El llibre dels somnis. Això que per ells només són petits somnis, per a la majoria dels remenses són anhels de llibertat. Us he de confessar un somni que compartiu amb la meva dona, la Margarida. Un somni que tal vegada no podrem veure fer realitat. La llibertat dels remenses, la remensada!